Bon vespre, Victòria. Així és, trobam diferents mostres de gastronomia a molts de punts d'aquesta fira que s'ha muntat amb motiu del Dia de les Illes Balears. Així que, primer de tot, donar-vos molt d'anys a tots els ciutadans de Balears que ens veuen. I com bé és aquí, per exemple, en aquesta zona, hi trobam més o manca una dotzena de paradetes on hi trobam productes artesanals, la majoria, i sobretot de la terra. Per exemple, tenim aquí de vora unes confitures que també artesanals i, com pots veure, una gran varietat. Hola, bon vespre. Bones tardes. A veure, men, vosaltres, què vos heu duit avui en bon dia de les Illes Balears? Pues vos heu duit confitures casolanes que fa la meva dona i són fetes a la manera tradicional de les predines. I en duim molta varietat. De més o manco, de què és allò que més li agrada a la gent? La que més ha agradat avui ha estat la de preves torrats, que no mos queda cap ni una, i la de tomàtica de codabou. Són unes confitures una mica ja més elaborades. Ja sortim de la típica de taronja, o, també en teniu, però una cosa més elaborada. Exactament. En tenim les tradicionals i en tenim de bastant més elaborades. Per això els noms són confitures gourmet per allò. A veure, mem, avui ha estat un dia de sol, un dia que jo crec que vos ha anat bé en els comerciants. No ha anat gent malament. No mos podem queixar. La gent s'ha animat i ha sortit, ha firat una mica. Ha estat molt animat, ha hagut moltíssima gent i molt divertit. Bé, moltíssimes gràcies i continuarem cap aquí perquè encara queda gent, Victòria, que passeja, que compra i sobretot que tasta, Miquel. Bon vespre. Hola, bona nit. Vosaltres heu duit aquests formatges i la gent veig que tasta i que fa cor. O sigui, sí, que de bo està content. Sí, tasta, tasta, els hi va molt bé tastar això de la gent, sí. Sí, sí, la veritat és que m'ha anat molt bé. Avui hem tingut molta de gent, tothom s'ha aturat, tothom ha estat encantat en el que provava i una situació molt bona, sobretot perquè són formatges que feim nosaltres, del nostre propi ramat, tenim una guarda de cabres i els amonyim cada dia, fem formatge cada dia i això és una cosa que se veu poc aquí a Mallorca avui en dia. I molt bé, encantats. Vosaltres com a productors i com a artesans, penseu que hi hauria d'haver més fires que mos juntin un poquet a tots els balears i que podem tastar la gastronomia de tots els punts, perquè tenim molta gastronomia i molt bona. I tant, per superat aquí cada vegada hi ha més gent que se tira a fer coses, productes artesanals propis, sobretot del camp, i quan més gent hi hagi millor, per suposat, quan més el producte d'aquí local se conegui, molt millor per tots. No tot s'hagi de fora, sempre serà molt millor, clar. Moltíssimes gràcies, Miquel, deixant que veiem que teniu una gentada separadeta. I nosaltres continuarem perquè ara hem vist dos productes de Mallorca, però a l'altre costat també tenim un gent que ens ha dit cosetes també de les nostres veïnades, les Illes Pitiuses i també de Menorca. Entrarem per aquí perquè mira, Victòria, quina paradeta més curiosa i més ben preparadeta que tenen. Hola, bon vespre, men, per favor, pot venir qualcú a atendre-nos. A veure, men, jo volia saber què heu duit vosaltres d'Eivissa i també d'Eivissa, de Formentera i de Menorca. Què teniu? Doncs d'Eivissa, la veritat és que hem apostat per la sal d'Eivissa, que és molt coneguda, cada vegada se ven més i n'hi ha moltíssima de varietat. La tenim aquí col·locada, a l'estanteria. Sí. I de Menorca, què mos heu duit de Menorca? De Menorca, que no podia ser d'una altra manera, han duit el formatge de Mones. Han duit un formatge Mones que s'ha venut moltíssim i a més també hem duit una ginebra premium que se diu innat, la tenim aquí. O sigui, un èxit, no? La veritat és que sí, estem molt contents, hem pogut donar a conèixer molt de productes d'aquí de les Illes i també donar-nos a conèixer nosaltres. Sí, molt